Hola, benvinguts a aquesta guia de la biblioteca virtual. La biblioteca virtual està bàsicament estructurada en tres eixos, que són coneixements, biblioteques i recomanacions, i us els explicarem a continuació. Per exemple, a la pestanya Coneixements veiem que se'ns obre diversos continguts. A les prestatgeries virtuals, el trencadís, que són fons locals digitalitzats, i després els quatre següents apartats, que són els audiollibres, música en línia, documentals i pel·lícules en línia. Aquests són consultables a través del carnet de biblioteques i ens duran a eBiblio, la pàgina que està gestionada pel Ministeri de Cultura i que ens permet accedir a multitud de contingut electrònic. Per més informació podeu consultar l'altre vídeo que vam realitzar sobre com utilitzar el eFilm. Després també tenim les guies de lectura, les webs i les bases de dades i la consulta de fons especials. Per exemple, si consultem webs i bases de dades, podem accedir a un munt de bases de dades que Diputació de Barcelona té subscrites de diverses temàtiques. Després tenim la pestanya Biblioteques, on podem buscar totes les biblioteques que hi ha a la xarxa i ho podem fer mitjançant un llistat exhaustiu o buscant directament en el mapa de biblioteques. I si cliquem a més informació, podem accedir a la fitxa de cada biblioteca, on podem trobar l'horari que realitzen o les activitats que s'hi fan. Seguint a la pestanya Biblioteques podem, per exemple, veure tota una carta de serveis que ofereixen la xarxa de biblioteques municipals, alguns tràmits en línia, sol·licitar fer el carnet, consultar els avantatges del carnet, veure l'agenda de cada biblioteca d'activitats, subscriure't a butlletins o descarregar-te l'app de les biblioteques, de la que també podeu consultar un videotutorial. D'altra banda, a la pestanya Recomanacions podem veure, per exemple, recomanacions de diversos bibliotecaris. Podem anar consultant-les i buscar-les fins i tot al català caladí. També hi podem veure informació sobre diversos autors o consultar els títols més prestats de la xarxa de biblioteques. A més, des de la biblioteca virtual podem accedir al catàleg aladí per consultar mitjançant títol, autor, tema o d'altres paràmetres quins llibres hi ha a la nostra biblioteca o a la biblioteca que vulguem de tot el llistat de la xarxa de biblioteques municipals. A més, també podem accedir al Genius, del qual teniu un altre vídeo penjat, o al portal web eBiblio, on podem agafar en préstec tot de documentació en format electrònic. També podeu consultar el vostre propi espai posant les vostres dades del carnet de biblioteca i consultar així el vostre historial de préstecs i poder realitzar algunes gestions online com renovar el que teniu prestat amb el carnet. I bàsicament això és la biblioteca virtual. Podeu adreçar les vostres consultes enviant-nos un correu electrònic o mitjançant les nostres xarxes socials.